retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Res no seria possible sense una feina analítica. Este és el paper de projectes com l'Estació Experimental Agrària de Carcaixent, que des de fa més de 30 anys treballa a l'avantguarda de la conservació de varietats tradicionals a la Comunitat Valenciana. No és fàcil nodrir una de les reserves de llavors més grans de la nostra terra, encara que tot, com sempre, comença al camp. Una vegada recollides al territori, les llavors s'envien a l'estació per a ser estudiades. Després d'un temps de secat, es classifiquen i s'aguarden en frascons que o bé conserven a Carcaixent o bé presten amb un altre procés específic per a extendre la varietat. A aquest procés de conservació de varietats tradicionals valencianes, com no, també hi participen els llauradors, que o bé demanant llavors per a plantar o bé contribuint aportant les seues a les reserves, enriqueixen el nostre patrimoni. Fernando Morós, de l'Estació Experimental Agrària de Carcaixent, ens explica el procés que es segueix a l'hora de que un llaurador o llauradora aporte les seues llavors a la reserva. El banc de llavors té una funció clara, que és el d'arribar als llocs en els que encara se conserven les varietats tradicionals. Afortunadament, de vegades mos arriba aquest coneixement. D'alguna manera podríem dir que estem com un imantatge, que tinguem sort de que és conegut i la gent, per diferents motius, ens arriba mostrant un interès altruista de ficar en les nostres mans el seu patrimoni, sent sabedors de que nosaltres tinguem els mitjans per a preservar-los, que nosaltres anem a ficar en valor el seu coneixement. Estes, com bé explica Fernando, si són de qualitat, poden acabar repartides per tot el nostre territori, escrivint un capítol més de la història del nostre camp.